plogut sobre el meu cap. Hi ha crescut herba molt fresca. Baixem una mica de la velocitat vertiginosa que estem acostumats a viure dia a dia, hora rere hora. Assentem-nos a la taula i gaudim com sempre s'ha gaudit en aquestes contrades i al llarg del territori en el nostre bé més creuat, que és la metafia. Llavors, calma, orelles obertes, nas ben afinat i comencem. Com si jo fos una gerra. Després ha sortit el sol i he sentit olor de terra. Fixa't jo, quin cap més verd, quina enveja, quina enveja. El vent m'ha dut grans de blat i com que ja és primavera, les espigues s'han llevat per damunt dels brims de l'herba i han cobert les flors del foc, però també han crescut roselles i per fer-me un cap tot d'or, el sol m'ha